entesos. I bé, començam amb aquesta primera sessió del curs Llegim Llull. Aquest curs és un curs que organitzam enguany amb la Càtedra Ramon Llull del Departament de Filologia Catalana i Lingüística General de la Universitat de les Illes Balears, i l'objectiu principal d'aquest curs és acostar la lectura de les obres originals de Ramon Llull a la gent que hi tingui interès, ja sigui per motius laborals, gent que es dedica a l'àmbit de la docència, ja sigui a secundària o a altres àmbits, o sigui també per interessos particulars de cadascú. Aquest curs consistirà en una sèrie de sessions, de les quals la d'avui és la sessió introductòria, amb la que repassarem alguns termes més generals relacionats amb Llull i la llengua de Llull. I després ja les altres sessions d'aquest curs són sessions monogràfiques on un expert analitzarà particularment una obra concreta de Ramon Llull. Les sessions dels experts que analitzin aquestes obres es dividiran en dues parts, una sessió més teòrica d'introducció i contextualització de l'obra i una sessió més pràctica de lectura, anàlisi i aprofundiment de l'obra en qüestió. Molt breument, les sessions que seguiran aquesta sessió introductòria és la dedicada al llibre de contemplació en Déu, que serà a càrrec de Josep Enric Rubio, la dedicada als romans de Bast i Blanquerna, d'Albert Soler, la del llibre de Miquel Amat, d'Arnau Vives, la del llibre del Gentil, de Jordi Gallà, la del llibre de Meravelles, d'Eugènia Gisbert, llavors passarem a l'arbre de ciència i l'arbre exemplifical amb la Labadia, seguirem amb Medicina de Pecat i la poètica luliana amb Anna Fernández Clot i acabarem amb l'obra dels 1000 proverbis de Ramon de Francesc Tous. Tota la informació que us he comentat la teniu a la vostra disposició a la pàgina web de la Càtedra Ramon Llull i, dit això, passaré a presentar els dos primers interventors d'aquest curs, que som en Josep Ramon Santiago i jo mateix, Pere Grau. Començaré presentant en Josep Ramon. En Josep Ramon és graduat en Llengua i Literatura Catalanes per la Universitat de les Illes Balears i és màster en Llengua i Literatura Catalanes, Coneixement i Anàlisi Crítica del Patrimoni Material per aquesta mateixa universitat i treballa com a tècnic superior al Gabinet d'Assessorament Lingüístic als mitjans de comunicació. També és professor associat del Departament de Filologia Catalana i Lingüística General, on imparteix l'assignatura d'Història Social al segon curs del grau de Llengua i Literatura Catalanes. A part d'això, s'ha dedicat a la traducció literària i a l'assessorament lingüístic editorial. També ha estat guionista del programa de divulgació d'IV3, Tèntol. I també, molt breument, em presentaré a mi mateix, que som en Pere Grau Borràs, també som graduat en Llengua i Literatura Catalanes i màster en Llengua i Literatura Catalanes, Coneixement i Anàlisi Crítica del Patrimoni Material per la Universitat de les Illes Balears. Actualment curs el postgrau d'Interlinguistic Studies a la Universitat Adem Mickiewicz de Poznań, Polònia, i també curs el doctorat de Filologia i Filosofia a la Universitat de les Illes Balears, concretament en l'àmbit de lingüística teòrica. Som el tècnic de la Càtedra Ramon Llull, de la UIP, i també som professor associat del Departament de Filologia Catalana i Lingüística General, on imparteix l'assignatura de Lingüística de primer curs, però el grau de Llengua i Literatura Espanyoles. I ara, sense més presentacions, dono la paraula a Josep Ramon, que ens farà aquesta sessió, que la dividim en dues parts. La primera part més contextual i la segona part de comentar alguns aspectes o els aspectes principals més rellevants de la llengua medieval. Per tant, Josep Ramon, teniu la paraula. Bon vespre. Primer de tot, volia donar les gràcies a Pere Grau i a Maribel per convidar-me a intervenir en aquest cicle tan interessant i necessari, al meu entendre, que s'inicia avui, com han dit, i amb el qual estic segur que n'aprendem un munt. La meva intervenció, que he de dir que es basa en bona part en uns materials que m'ha cedit gentilment Maribel Ripoll, es titula Ramon Llull i l'eclosió de la llengua de la literatura catalana.
Ara compartiré un PDF. Ho veus? Doncs això, aquesta sessió tractarà, en aquesta mena de contextualització, que serà aquesta part de la sessió, exposarem els principals fets i conceptes que ens permetran començar l'estudi de la figura de Ramon Llull i la seva importància, com dic, en el conformament de la literatura catalana. Exposarem els següents punts. Qui va ser Ramon Llull? De què parlam quan ens referim al terme literatura quan parlam de Ramon Llull? També parlarem de la literatura al servei de la missió, de la literatura com a instrument de la difusió de l'art. També parlarem de l'art com a instrument per conèixer i estimar Déu. En tercer lloc, parlarem de les fases de producció literària de Llull i, finalment, parlarem de la funció literària segons Llull i sobre els lectors potencials de la seva obra. Primer de tot, m'agradaria començar llegint un breu fragment on Llull explica quina és la importància que té per a ell la paraula. Com que la paraula és el mitjà i l'instrument pel qual els parlants, com més ordenades i ornades siguin les paraules, més plaents esdevindran els oients. Certament, com més plaents esdevinguin les paraules, més necessari serà que, gràcies a elles, els parlants i oients unànimament s'uneixin en un fi. Atès que l'art retòrica s'ordena a aquest propòsit, l'objecte d'aquesta art serà, doncs, la paraula ordenada, ornada i bella. Aquest tractat fou escrit per mestre Ramon, català, en llengua vulgar a l'illa de Xipre, en el monestir de Sant Joan Crisòstom, el mes de setembre de l'any del senyor 1301. Però l'any del senyor 1303 fou traduït al llatí a Gènova, gloriosa ciutat d'Itàlia. D'aquest fragment em crida l'atenció, sobretot, el fet que Ramon Llull ja s'autodenomina català, encara que parla de la llengua catalana amb aquesta mena de perífrasi, podríem dir que és llengua vulgar. També cal destacar que dona una gran importància al fet de la traducció a la seva obra. I més, el fet que sigui traduïda al llatí, perquè en aquella època traduir una obra al llatí era una acció universalitzadora, cercava ampliar l'àmbit de difusió de la seva obra. Molt bé, doncs començam demanant-nos què entenem per literatura durant aquest segle XIII. El que modernament s'anomena literatura, per al públic laic del segle XIII només corresponia a la poesia dels trobadors i a la novel·la cavalleresca. Són dos gèneres que només tenen un punt de contacte així, molt poc important amb el projecte apostòlic i intel·lectual de Ramon Llull. I aquest punt de contacte és l'ús instrumental del poder de persuasió que tenen aquestes formes líriques i narratives. També hem de tenir en compte que el segle XIII és el moment en què es produeixen, o que com a mínim tenim conservats, els primers textos literaris en llengua catalana. I Ramon Llull serà un clar precursor d'això, de la creació literària catalana, o com a mínim en serà un pioner. En quin context sociopolític-econòmic es produeix aquesta literatura lul·liana? Doncs ens trobam en una època de canvis profunds, culturals i polítics. Hi ha una sèrie de circumstàncies polítiques que propicien aquests canvis. Per exemple, la Corona d'Aragó està immersa en un projecte d'expansió tant territorial com comercial que col·loca l'estat català-aragonès en el panorama polític europeu. Així, tenim que els catalans, els valencians i els mallorquins s'escampen més enllà de les fronteres establertes durant la primera meitat del segle XIII. Per exemple, trobant que Ramon Llull, encara que solia preferir estar a Montpeller o a Palma, tan aviat era a París com a Bugia o com a Pisa, i això ho propicià el domini de la Corona d'Aragó sobre la navegació mediterrània. En segon lloc, trobam que sorgeixen per part dels laics certes noves formes d'espiritualitat. Aquests laics cercaven, per sobre de tot, imitar Crist en la seva vida terrenal, tal com expliquen els evangelis. Així, es fixaven una sèrie de preferències, com per exemple
la desapropiació dels béns terrenals, tenien una clara vocació de perseguir la santedat, i per aquests nous laics l'aclaracia s'associava a l'acumulació de béns mobles i immobles als monestirs, abadies i a les seus episcopals. En aquest moment també es produeix un accés dels laics al contingut del saber universitari i teològic. Per tant, es produeix una emancipació intel·lectual d'aquests nous laics que en bona part sorgeix arran d'aquestes noves inquietuds espirituals que tenen, que actuen com un incentiu molt clar per obrir noves vies d'accés al saber, que aleshores el saber era, com sabeu, privatiu dels clergues. No? Finalment, la cultura urbana adquireix un paper decisiu a la configuració econòmica de l'Europa occidental. Les ciutats adquireixen una gran importància. I també adquireixen molta importància les llengües populars, les llengües vernacles, les llengües romàniques. Són de cada cop més presents en la vida social i també en l'escriptura. I doncs, ara ens demanem, qui fou Ramon Llull? Ramon Llull va néixer a Mallorca cap a 1232, a principis del 33. No feia gaire, efectivament, que el rei Jaume I havia conquerit l'illa als sarraïns, l'any 1229. Llull pertany, doncs, a la primera generació de cristians nascuts ja a Mallorca. La seva família provenia de Barcelona, és a dir, era de pares catalans. I aquesta gent tenia una certa consistència de patrimoni, és a dir, que Llull devia ser educat per administrar aquest patrimoni i per assumir responsabilitats militars i cortesanes a l'entorn de l'infant Jaume. Crec que hem tingut un problema de connexió. Ara veurem si ho podem solucionar. Quines fonts tenim nosaltres per estudiar la vida de Ramon Llull? Josep Ramon, he quedat perdó congelat. la interrupció. Sí, havies quedat congelat. He quedat congelat. Un poc... sí, érem... I on estic quedat congelat? A la segona part, diguéssim, que explicaves el segon punt, un poc a la meitat de l'explicació crec que has quedat congelat. Sí, bé, això explicava que Ramon Llull forma part de la primera generació que neix a Mallorca i prové d'això, d'una família certament benestant i que tenien bastant de patrimoni, i per això deia que Llull devia ser educat per administrar aquest patrimoni correctament i assumir certes responsabilitats cortesanes, perquè estava molt en contacte amb l'infant l'infant Jaume, que seria Jaume II. Deia també que Llull el 315 i el mar si mor a Mallorca, o si mor de camí a Mallorca dins un vaixell que el retornava a la seva Mallorca natal. I finalment ha dit això, que les seves restes les trobam a la Basílica de Sant Francesc de Palma. Espero haver aclarit la part que s'ha perdut. Quines fonts tenim nosaltres per estudiar la vida de Ramon Llull? Principalment tenim tres fonts. La primera és la vida de Mestre Ramon i el Brevículum. La segona és les referències concretes en obres diverses, sobretot a partir de l'any 1295, i una tercera font són els documents notarials. Ara anirem a parlar una mica amb més detall sobre cadascuna d'aquestes fonts. En primer lloc, la vida de Mestre Ramon, també coneguda com a vida coetània, fou dictada en llatí per Llull mateix
uns monjos de la Cartoixa de Beauvais, a París. Ara són els jardins de Bourg. I l'objectiu principal a Viena del Delfinat, on finalment li faran cas i acceptaran algunes propostes que ella hi fa. Aquesta obra l'han definida com una quasi biografia obertament propagandista. Això és el que es diu el primer volum de la història de la literatura catalana de l'enciclopèdia. Aquesta vida del mestre Ramon comptarà amb una edició de luxe il·lustrada en miniatures entre l'any 1325 i l'any 1336 per encàrrec del deixeble Tomàs de Miser, un canonge de la població francesa de Ras, que era metge de la cort de França. Aquesta edició de luxe, com han dit, aquest exemplar de luxe de la vida de Ramon Llull, és el conegut com a Breviculum. És un llibre que és en llatí i que actualment es conserva a una biblioteca d'Alemanya. Dèiem aquí que pot ser el primer còmic de la història perquè es veu com clarament surten personatges que interactuen entre ells i, no sé, té un aspecte, bàsicament, s'assembla molt als còmics moderns. Aquest còdex conté 2 miniatures a tota pàgina que escenifiquen tant els fets més rellevants de la biografia del Beat com l'abast del seu projecte intel·lectual i missional. Es pot consultar en línia, si voleu, a l'enllaç que teniu en pantalla, i ja veureu que algunes d'aquestes diapositives estan il·lustrades amb algunes de les miniatures del Breviculum. Una altra vegada. Una altra vegada, mare meva. Però tornem a tenir un problema tècnic. No heu quedat congelat, sinó que les diapositives crec que no han avançat. És a dir, encara veiem la portada, diguéssim, la diapositiva 1. Uf, de bé. Ara som a la 8, perfecte. Ara anem bé. Ara sí, ara anem bé. Ho deixaré així. I ara quin dia? Sí. Ara quin dia, eh? Sí. Perfecte. Ja me sap greu, perquè hi havia miniatures que eren guapes. Bé, això, estava explicant el Breviculum una mica, no?, de què anava. Aquesta és una de les fonts, juntament amb la vida de mestre Ramon, que tenim per estudiar la vida del Beat. Més coses. Tenim referències concretes que surten a les seves obres i que trobam en el següent context. Surten algunes referències, per exemple, als principis, colofons i dedicatòries de determinades obres, sobretot a partir d'això, de l'any 1295, i així podem geolocalitzar, per dir-ho en termes moderns, la presència de Llull segons la ciutat on signa aquestes obres. Podem traçar com una espècie d'itinerari vital, no? Roma, París, Gènova, Pisa, Xipre, Tunis, Bugia, Mallorca, tots aquests llocs apareixen als colofons de les seves obres. També trobam algunes informacions específiques dins les mateixes obres. Per exemple, el Blaquerna diu que va escriure aquesta obra a Montpeller. Després tenim que a l'obra de filosofia Desiderat es refereix a la mort de la seva dona. És a dir, sabem que en aquell moment ja havia mort Blanca Picany. El poema El Desconhort, per exemple, també s'ha d'entendre i s'ha d'interpretar en clau biogràfica. I finalment, el Concili, que és una obra que escriu amb motiu del Concili aquest de Viena del Delfinat, també conté certes traces autobiogràfiques. Finalment, la tercera de les fonts per estudiar la vida de Ramon Llull que tenim són les fonts indirectes que estan formades per documents jurídics diversos. Per exemple, tenim el testament de dia 26 d'abril del 1313 o també tenim el diplomatari, que és el conjunt de documents notarials de la família Llull. Per exemple, també, entre aquests documents privats de la família, en tenim un de l'any 1276 en què la seva esposa, Blanca Picany, sol·licita el nomenament d'un administrador i curador dels béns del seu marit perquè ella diu literalment que s'havia fet contemplatiu i, clar, això posava en perill
el seu patrimoni familiar. Per tant, demanava ajuda per administrar i curar els béns de la família. Ara que ja han situat més o menys Ramon Llull dins el seu context i hem parlat una mica de la seva vida, de quines fonts tenim per conèixer-la, ara dedicarem el temps que queda a intentar respondre les següents preguntes. Per què parlant de missió a la literatura lul·liana? Quan comença la producció literària de Llull? Quina és, segons Llull, la finalitat d'aquesta literatura? Quines són, breument, les etapes de producció de les obres de Llull i a qui dirigeix Llull les seves obres? El períple vital de Llull es pot definir a partir de dues grans etapes. En primer lloc, tenim l'etapa d'abans de la conversió a la penitència, que seria quan ell tenia uns 30 anys, és a dir, de l'any 1232 a l'any 1262-1263. Després tenim una segona etapa, que és a partir de la conversió i en què es proposa com a objectius principals de la seva vida conèixer i estimar Déu. És a dir, seria de l'any 1262 a l'any 1315, més o menys. Com era el Ramon Llull d'abans de la conversió? El Ramon Llull d'abans de la conversió estava casat amb Blanca Pichany, s'hi va casar l'any 1257, tenia dos fills coneguts, Domingo i Magdalena. De fet, Magdalena ja era casada amb Pere de Sentmenat. Era conseller de la Casa Reial de Mallorca, del futur rei Jaume II, i tenia, amb tota seguretat, una relació molt estreta amb la cort catalana-aragonesa. Sabem també que es dedicava en els seus moments d'oci a fer de trobador. Escrivia poemes d'amor vil i fatu, segons diu ell, per a una dama que, segons els codis trobadorescos d'aquella època, no era la seva esposa. És a dir, componia cançons d'amor i això, cometia adulteri. Com es produeix, així doncs, la conversió a la penitència del doctor il·luminat? Doncs el que passa és que té una sèrie de visions successives del Sant Crist crucificat mentre compon una cançó amorosa per a una dama. Les visions es repeteixen durant 5 vespres, com podeu veure a la il·lustració de la pantalla, no? Veiem un Ramon Llull escrivint i veiem 5 crucifix, 5 Sant Cristos crucificats, i això és bàsicament el que li va passar. Segurament aquest episodi és el primer episodi així que tenim documentat que tracti el contacte amb la divinitat mentre hi ha una creació literària, no? És a dir, això com a curiositat ho dic, no? Que, iconogràficament diria que és la primera vegada que surt això, no? Un contacte amb la divinitat mentre hi ha creació literària. Aquest episodi de la visió del Sant Crist crucificat colpeix Ramon Llull d'una manera tan profunda que canvia radicalment de vida. I a partir d'aquell moment el seu objectiu vital serà conèixer, estimar i servir Déu. Però vaja, deixem que sigui el mateix Llull que ens expliqui com succeïa la cosa, no? Aquests són, això que veig en pantalla, espero que vegeu en pantalla, aquests són una sèrie de fragments de la vida de Mestre Ramon on es relata el procés de conversió. Algú s'anima a llegir una mica? O he de parlar ja dels temps? Algú s'anima? Ai, no us veig. Llegir és fàcil, això. Algú vol llegir? El curs es diu Llegir Llull. No m'importa. Vinga, dale. No m'importa, Xavier. Ah, què diu? Què ha dit? Que no m'importa a mi. Ah, bé, fantàstic. Bé, dale, si vols. Comença. És que no entenc. No, crec que ha abandonat. Ha abandonat la sala. Sí, no ho Ja sé. em sap greu. No Bé, sé, en fi, si hi ha llegiré cap voluntari que... Bé, o si no... És igual, si no llegiré jo. Era per fer participar una mica la gent.
Això, diu, quan Ramon era senescial de la taula del rei de Mallorca, era encara jove i es dedicava massa a la composició de vanes cantilenes o cançons, així com a altres lexívies del segle. Una nit estava assegut al costat del seu llit, dispost a compondre i escriure en la seva llengua vulgar una cantilena sobre certa dona que llavors amava amb una mofada. Mentre començava a escriure la predicta cantilena, va mirar a la dreta i va veure el Senyor Jesucrist com a penjant en la creu. En veure això, va tenir por i, deixant les coses que tenia entre mans, es va ficar dins el llit per dormir. L'endemà, però, s'aixecà i tornà a les seves vanitats de sempre, sense preocupar-se per res d'aquesta visió. Encara, gairebé 8 dies després, al mateix lloc que abans i gairebé a la mateixa hora, una altra vegada es preparava a escriure i acabar la seva predicta cantilena, quan el Senyor li aparegué de la mateixa manera en la creu. Més aterrit encara que la primera vegada, es va ficar altre cop dins el llit i es va dormir. Però fins i tot l'endemà, descuidant l'aparició que li havia estat feta, no va deixar la seva lexívia. Al contrari, poc després s'esforçava a acabar la cançó comentada fins que el Salvador li va aparèixer, sempre en la mateixa forma, una tercera i quarta vegada, amb uns dies entremig. A la quarta, o fins i tot a la cinquena vegada, com més comunament es pensa que se li presentà aquesta aparició, ell, completament aterrit, es va ficar dins el llit i va passar tota la nit intentant pensar entre ell mateix què devien significar aquestes visions tantes vegades repetides. D'una banda, la seva consciència li deia que aquelles aparicions no pretenien altra cosa sinó que deixés el món tot d'una a fi de dedicar-se d'allà endavant enterament al servei del Senyor Jesucrist. De l'altra banda, però, la seva consciència el proclamava culpable des del temps enrere i indigne del servei de Crist. I així, ara discutint sobre aquestes coses amb ell mateix, ara prenyant Déu en fervor, passar aquella nit angoixosa sense dormir. A la fi, perdó del Pare de les Llums, considerar la mansuetud, paciència i misericòrdia que Crist tingué i té envers qualsevol pecador. I així, finalment, entengué amb certesa que Déu volia que ell, Ramon, deixés el món i que d'allà endavant servís Crist de tot cor. Havent, doncs, concebut a la seva ànima aquests tres propòsits, és a dir, acceptar de morir per Crist, convertint els infidels al seu servei, escriure el de susdit llibre, si Déu li ho concedís, així com sol·licitar monestirs per a l'ensenyança de diversos idiomes, com hem explicat més amunt, l'endemà de matí, pujar a una església que no era molt lluny d'allà i amb llàgrimes devotes pregar al Senyor Jesucrist llargament que el consideràs digne de dur a terme de manera agradable a ell les tres predites coses que misericordiosament havia inspirat el seu cor. En fi, així el que passarà és que Llull, després de la conversió, s'autoimposarà una missió que es concretarà en les següents passes: escriure, predicar i ensenyar llengües. En primer lloc, es proposarà escriure el millor llibre del món contra els errors dels infidels. En segon lloc, pretendrà convertir els infidels i els incrèduls a la fe veritable, que és evidentment la cristiana, i tot a risc de donar la vida i de patir un martiri. No? I en darrer lloc, visitarà reis, prínceps i papes per convèncer-los de la fundació d'escoles d'idiomes per preparar els missioners per aquesta missió de convertir els infidels. Després d'aquesta il·luminació, el que passa és que Llull sent un sermó sobre Sant Francesc i pren la primera determinació. Ven gairebé totes les seves propietats, excepte una petita part que va quedar per l'esposa i els fills, es vesteix amb un hàbit de drap vil, és a dir, amb un hàbit pobre, no? D'aquests més humils, que diguem, i passam això de tenir un jove ben plantat i ben situat que es converteix en un home religiós, vestit molt pobrament i que té una barba molt llarga i que ja no vol atreure les dones a través de cançons trobadoresques. I just després el que fa és formar-se per poder complir la seva missió.
Té la intenció, per exemple, d'anar a estudiar a la Sorbona, a París, però arran d'una entrevista que té amb el futur sant Ramon de Penyafort, decideix no emprendre els estudis reglats. El que fa és retornar a Mallorca, on aprèn llatí, encara que ell sent que el domini estilístic que té en aquesta llengua no és suficient, i també el que fa és aprendre la llengua i la cultura àrab gràcies a un esclau sarraí que compra amb aquest propòsit. 9 anys després, quan fa la meditació al Puig de Randa, Llull explica que, de sobte, el senyor il·lustrà la seva ment, donant-li la forma i manera de fer el llibre contra els errors dels infidels. Aquesta manera d'idear un sistema és el que s'anomena art. Compon, així doncs, després d'això, la magna obra que és el llibre de contemplació en Déu. El llibre aquest vol ser útil i apte per a qualsevol propòsit i per a qualsevol lector. Sigui fidel cristià, sigui un clergue o sigui un infidel. Per això, Llull el va escriure originàriament en àrab, una versió que no han conservat, i també en va fer una versió en català i encara també la va traduir en llatí. En aquesta obra, Llull va fer evident com el Déu cristià és rerefons i sentit de tota la creació. Escriure-la per Llull és una tasca molt àrdua, atès que ell reconeix que encara té poca formació, té poca experiència encara. El llibre de contemplació representa això, un cant de lloança a Déu del reconvertit Ramon, que contempla la creació en tot el seu esplendor i també hi retrata fidelment la societat, segons el seu entendre. És una porta d'entrada a tot el seu pensament, que apareix condensat, i és, podríem dir, el magma primigeni on bull i xarbota tot el pensament lul·lià. L'obra, com hem dit, és originalment escrita en àrab, traduïda després al català i al llatí, i proposa un sistema de meditació dividit en 365 capítols, un per a cada dia de l'any, més un capítol per als anys de traspàs. Per l'estil d'aquesta obra es pot relacionar una mica amb les confessions de Sant Agustí, encara que no vol dir que ell mateix les conegués directament. L'adaptació del llibre de contemplació a la llengua catalana és totalment innovadora, atès que és el primer cop que el català entra en el registre literari, i l'obra és formulada com a llibre de gran format, és a dir, materialment és un producte que no té precedents en llengua catalana. En aquella època penseu que tenim un català plenament consolidat en l'escriptura, però especialment en l'àmbit documental i en l'àmbit, administratiu, però no encara tan consolidat en format de llibre manuscrit. També hem de recordar que estem en un moment de consolidació i d'expansió d'aquesta tradició llibrària. Finalment, també cal destacar que l'autor se serveix de determinats elements propis de la tradició trobadoresca occitana, que ell coneixia directament i que havia practicat fins i tot, per il·lustrar el seu discurs. De fet, tenim el capítol 118 del llibre de contemplació, una de les primeres reflexions de Llull sobre la literatura. En aquest capítol, per exemple, es tracta l'ofici del joglar, que durant l'edat mitjana era qui es dedicava professionalment a produir i a difondre textos literaris. Llull considerava que calia reorientar l'interès i el focus d'atenció que estaven molt centrats en la vida dissoluta, per dir-ho d'alguna manera, i reorientar-los cap a aquests nous valors que es difonien en el llibre de contemplació. Ho podem veure, per exemple, en la lectura d'aquests dos paràgrafs. En el paràgraf 3 diu: aquells, senyor, qui sonen els instruments i qui canten de puteria i qui lloen cantant aquelles coses que no són dignes de ser lloades, aquests són maleïts, per això com muden l'art de jogleria de la manera en què l'art se trobà en el començament. I aquells, senyor, que són benaguirats, qui en els instruments, en les voltes, en els balls, s'alegren i es deporten en la vostra lleó, en la vostra amor i en la vostra bona.
Llavors, aquells mantenen l'art segons so perquè fos començada. El paràgraf 21 també diu: aquells que volen ser joglars vertaders, en vos a lloar, a honrar, a amar, a servir, vengen, Senyor. I vagin per aquesta art de contemplació, que ara en ella trobaran moltes de novelles raons i moltes belles paraules per les quals vos podran lloar, a amar, a servir. Que ara tota aquesta obra, Senyor, és començada i feta per donar lleó de vos i per enamorar en vos i per honrar vos. Bé, com hem apuntat fa uns quants minuts, l'any 1274 s'esdevingué que Llull va tenir una revelació mentre meditava el Puig de Randa. El 8è dia d'aquesta meditació, Déu li revela la forma i el mètode per escriure el millor llibre del món, no? Que és l'art. Acte seguit, Ramon Llull va davallar a la Real i va escriure l'art abreujada de trobar veritat, que és la primera formulació de l'art. I vosaltres us demanareu un bon criteri. Què és l'art? Ara ho apuntarem una mica. L'art lul·liana parteix d'unes circumstàncies ben concretes. El sistema de predicació havia fracassat, clarament. No es convencia per dues raons principals. En primer lloc, perquè la predicació es fonamentava en raons d'autoritat. I en segon lloc, es refutaven els arguments del contrari sense provar els propis. I en aquest sentit, els dogmes cristians, que eren més controvertits i més difícils d'assimilar pels qui no eren cristians, eren els de la Trinitat, és a dir, aquest tema que Déu sigui u i tri, i després el de l'encarnació, és a dir, que Jesucrist fos l'encarnació de Déu a la terra. El propòsit de Llull, així doncs, serà convertir els infidels no per autoritat, sinó amb arguments demostratius. Això que anomena ell raons necessàries. Així, podem definir l'art com un mètode de persuasió per a la conversió dels infidels, revelat directament per Déu. Es tracta d'un sistema d'explicació de la realitat que porta a l'acceptació necessària i ineludible que el Déu cristià és l'única raó última de totes les coses. L'art, en definitiva, el que pretén és demostrar la divinitat del Déu cristià i explicar així mateix la realitat. Com es formula aquest art, aquest sistema? D'això segur que us en parlaran molt millor els especialistes que ens succeiran, però poden fer aquesta mica de punt. L'art se serveix d'això, de tècniques semimecàniques, de notació simbòlica i de diagrames combinatoris, com per exemple el que podeu veure a la pantalla, i el fonament de la validesa d'aquest sistema és que és apte per a la conversió racional dels infidels i que poden demostrar amb arguments la veritat de la fe cristiana, la fe catòlica. És a dir, el que es proposa l'art és convertir racionalment amb arguments això, els infidels. Molt bé. Vist una mica per damunt aquest sistema, que idea Llull per convertir els infidels, tractarem el punt següent, que és quina funció té a la literatura segons Llull. Es tracta de convertir infidels i escriure el millor llibre del món contra els seus errors, senzillament, de reformar la societat cristiana, o d'escriure únicament per a aquests nous laics cristians. Doncs per a Llull, la literatura és senzillament un instrument per al servei de la difusió de l'art, que alhora és l'instrument que ens ha de servir per aprendre a amar, conèixer i servir Déu, que són els tres propòsits principals que es plantejar després de la conversió. Total molt cristià viu
Tenim en Josep Ramon, no sé si ets. Sí, crec que ha fallat la connexió. Ah, no et sentim, tens el micròfon desactivat. Ai, Déu meu! Ara. I quan de problemes hi haurà més? Esperem que sigui el darrer, que és. Quina cosa, això. On és que he acabat? Aquí, a la diapositiva anterior era. L'anterior. Sí, aquí. Això explicava que per a Llull la funció de la literatura bàsicament és difondre aquest sistema formal, que és l'art, i l'art serveix alhora com a instrument per fer aquest propòsit que es va proposar, això, el propòsit de Llull, que és amar, conèixer i servir Déu. I ara volia, com això, parlar dels potencials lectors. A qui dirigeix Llull les seves obres? Qui pot llegir, qui es pot sentir identificat amb aquestes obres de Llull? Escriu només per als infidels? No. Escriu per a tota la societat. Tota la societat és receptora potencial de les obres de Llull perquè Llull té molt a ensenyar i té molt a ensenyar a tothom. I això deia que Jordi Lleà, en un moment donat, diu que moltes obres de Ramon Llull no tracten únicament l'islam. Moltes se dediquen a ajudar el cristià a viure la pròpia fe, a la contemplació i a la vida virtuosa en el propi estat. Vaja. I quin paper té la dona dins l'obra lul·liana? És destinatari a la dona de l'obra de Llull? Poden concloure que sí, que efectivament la dona és igualment receptora de l'art perquè té la capacitat d'entendre-la i d'aplicar-la igual que un home. També tenim dins l'obra de Llull personatges femenins ben emblemàtics com són, per exemple, Natana a l'Home, i també tenim que Llull té una gran devoció primer de tot per la Verge i que l'any 1290 i 1292 Llull compon aquell llibre de per tres dones, que són intenció, lausor i oració. I això té ja he tornat a fugir, Hi som, Pere? Sí, et sentim bé. Ai, perdó. Hasta ja estic en mode paranoic. Bé, finalment, això. Aquí dedica les obres Llull. Primer hem vist quins són els potencials lectors i ara veurem per a qui escriu aquestes obres, a qui les dedica. En un principi les dedica a això, primer als infidels i contra els seus errors, després també té algunes obres dedicades al seu fill, que és un laic per excel·lència, mancat de coneixements profuns sobre la fe, i finalment té altres obres que són dedicades a reis i papes amb la intenció de convèncer-los de la necessitat de fundar aquestes escoles d'idiomes per als missioners. Vegem a continuació, molt breument, les etapes en què es divideix l'obra de Llull. En primer lloc, tenim una etapa inicial, que va de l'any 71 a l'any 89 del segle XIII, en què es compon el llibre de contemplació i es fan les primeres formulacions de l'art. En aquell moment, Ramon Llull és una persona que encara roman a l'anonimat, ningú coneix. Tenim després una etapa de plenitud, que va de l'any 1290 fins a l'any 1308, en què es formula definitivament l'art, es construeix el personatge de Ramon com una autoritat alternativa, com una espècie de terònima, una espècie de personatge. També es produeixen monografies sobre temes diversos, interpretats la poesia amb el plany de la Verge i el desconhort, i també escriu altres obres emotives sobre l'experiència mística, com l'obra de filosofia d'amor o sobre la devoció mariana de la Mare de Déu. Finalment tenim una tercera etapa, que és l'etapa de tancament, que va de l'any 8 a l'any 16 del segle XIV, i en aquest moment escriu un conjunt de sermons i d'eines per als predicadors. Ja recollint, perquè crec que hem apuntat moltes coses,
poden concloure el següent. Estan parlant d'un període dilatadíssim en el temps, d'uns 60 anys, en els quals es desenvolupa aquesta obra de Ramon Llull. Són, cal recordar, unes 256 obres que escriu en 60 anys, per tant, és una feinada. Aquesta obra conté, alhora, una gran unitat temàtica, però amb una diversitat de recursos. La gran missió de Llull és conèixer i estimar Déu, i l'art és el sistema formal que s'amalla darrere de tots els recursos i els gèneres literaris possibles. L'obra de Llull és dirigida a un públic molt divers i molt ampli, bàsicament, com hem dit, tota la societat. I d'altra banda, és una obra enormement versàtil, atès que té la capacitat d'adaptar-se a les circumstàncies, té l'habilitat d'aprofitar conjuntures, una certa flexibilitat també en la ideació i l'aplicació d'estratègies, i en conseqüències és una obra que és variada quant als usos, quant als recursos i quant a les persones. I bé, m'agradaria acabar la meva intervenció amb la lectura d'un fragment del Fantàsticus, que crec que sintetitza una mica el que hem explicat avui. Diu: «Jo he estat un home casat, he tingut fills, era bastant ric, lasciu i mundà. Vaig deixar-ho tot de bon grat per poder dedicar-me a fomentar l'honor de Déu i el bé públic i a exaltar la Santa Fe. Vaig aprendre l'àrab i vaig anar moltes vegades a predicar als sarraïns. Per causa de la fe vaig ser pres, empresonat, colpejat. He treballat durant 45 anys per aconseguir que l'Església i els prínceps cristians s'interessin pel bé públic. Ara som vell, ara som pobre i encara tenc el mateix propòsit i el tindré fins a la mort, si Déu voldrà». Si voleu aprofundir més en això que hem apuntat, doncs aquí teniu una sèrie de recursos que us aniran bé. Aquestes referències bibliogràfiques que podreu recuperar en línia. Després també tenim la revista Estudiar l'Oliana, tenim un web sobre qui és Ramon Llull, el Brediculum, la base de dades de Ramon Llull, que també té una rellevància molt important, el Centre de Documentació Ramon Llull, l'Institut Ramon Llull de Freiburg i, finalment, la Càtedra Ramon Llull, que és l'organitzadora d'aquest esdeveniment. Moltes gràcies per la vostra atenció. Cedes la paraula al meu col·lega i amic Pere Guerau, que us parlarà, com ha dit, de qüestions més aviat lingüístiques que s'han de tenir en compte a l'hora de llegir Llull. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies per la vostra intervenció i si algú tingués cap dubte o cap pregunta, si us sembla bé, els desplaçarem al final de la sessió i així podrem ajuntar els dubtes o les qüestions o anotacions o curiositats que cadascú pugui tenir sobre les sessions o la sessió conjunta que oferim avui. Ara provaré de compartir la pantalla. Segurament si me'n desfasc. Veus bé la pantalla? Sí. Ara sí que he de fer això més petit. Per poder veure. Molt bé. Perfecte. Bé. La sessió que us present és més relacionada Josep Ramon Santiago ha fet una sessió contextualitzadora de la figura de Ramon Llull i en aquesta sessió hem propòs veure alguns elements clau o alguns elements més representatius del que seria la llengua que fa servir Ramon Llull dins el seu propòsit. Ramon Llull escriu en català, escriu en llatí, àrab i també havia escrit en occità. Ens centrarem, però, principalment en el català, perquè el curs s'orienta en la lectura de les obres o d'algunes de les obres catalanes de Ramon Llull. Per començar aquesta sessió, m'agradaria fer servir un fragment del llibre de Lo sisè seny de Ramon Llull que ell mateix reflexiona sobre algunes consideracions lingüístiques. En aquest llibre, Llull explica els 5 sentits, diguéssim, convencionals que té l'ésser humà i n'afegeix un de sisè, que és l'afatus,
que per ell es relaciona amb el que modernament se n'ha dit en lingüística la capacitat o la facultat del llenguatge, és a dir, aquella habilitat que tenim els éssers humans per parlar i per comunicar-nos simbòlicament. Concretament, cap al final de l'obra, Llull considera com funciona la fatus i quin instrument té per emetre el so. I diu així: l'òrgan de fatus és la llengua i el seu instrument és el moviment que comença en el pulmó, on s'aprèn la concepció que successivament ve en la llengua. I de la llengua en el paladar, en els llocs dels vocals, i formes en la veu on es fora la manifestació de la concepció de dins. Aquest moviment és línia contínua i la seva arrel està en els membres sensats que dits avem, i la part en què no et sent el fragment, Llull ja proposa he votat, he perdut Sí, la votació. Entesos. Ara, hi torn. Hi torn presentar. Ara sí, vinga. En sortirem. Bé, crec que queda més o menys aquí, que a la primera consideració d'aquest fragment, que el poso més a tall anecdòtic, que no té tanta relació amb el que vull explicar, però trobo que és il·lustrador i que em permet fer una bona introducció, i tampoc no volia ser menys i volia fer servir paraules de Llull per arrencar amb aquesta presentació. La primera consideració és aquesta, de com es produeix l'articulació dels sons, quin és el circuit d'emissió, i la segona consideració és que el discurs és una línia contínua, és a dir, que l'enunciació sonora és una línia contínua i això és la parla. Dit això, crec que per començar a parlar de llengua medieval ens hem de situar la llengua actual i hem d'entendre les parts que integren la llengua. Faré un petit repàs, una petita anomenada dels sons principals del català perquè així sigui bona de seguir la sessió que us present. Quan parlam de les 8 vocals del català, en el cas del mallorquí, I, E, A, O, O, U i E, que és la medial, les vocals tòniques, fem una diferenciació de dos tipus dins la classificació de les vocals. Primer, segons l'elevació de la llengua i després segons l'avançament de la llengua. Això, il·lustrat, fa referència a quin lloc ocupen físicament les vocals dins la cavitat vocal de l'ésser humà. Tenim que la vocal alta i anterior és la I, perquè es produeix amb una elevació de la llengua i a la part de davant de la boca, mentre que, pel contrari, la alta posterior és la U, perquè mantenim l'elevació de la llengua, però la produïm al final de la boca, és a dir, a prop del vel. Així, també la A és una vocal baixa i posterior, es produeix a darrere i amb una elevació baixa de la llengua. Així és com classificam, bàsicament, les vocals. Entre el contínuum de I a U és on s'hi situen totes les altres, amb la E com a vocal central. O com vocal que ocuparia el centre, és a dir, la és una vocal que es produeix amb una relaxació total de la boca, és a dir, la llengua està relaxada i la boca s'obre i és el so més simple articulatoriament de produir. Pel que fa a les consonants, les agrupam segons mode d'articulació i segons lloc d'articulació. El mode d'articulació fa referència a com surt l'aire de la boca o també del nas. I el lloc d'articulació és la posició on es produeix l'oclusió, és a dir, on és la posició, ja sigui dels llavis o de la llengua, que permet que una consonant soni d'una manera o d'una altra. Principalment, classificam les consonants en oclusiva, fricativa, africada, nasal, vibrant, bategant, lateral i aproximant. Les oclusives
són les clàssiques PTK, BDG, poden ser labials, que impliquen una explosió produïda pels llavis, pot ser la sorda P o la sonora B, poden ser dentals, que la punta de la llengua toca les dents i per tant poden ser T o D, i poden ser velars, és a dir, que la llengua toca amb el vel del paladar i per tant poden ser K o GA. Dins aquest esquema també hi haurien d'afegir les oclusives palatals que es produeixen en segons quins dialectes del mallorquí, com per exemple el de Palma, el de Manacor, el de Pollença, el de Felanitx, que serien la Q i la G. Després, les fricatives són les que deixen passar un poc d'aire i aquest aire fa que el so sigui vibrant. Tenim la labiodental, és a dir, que el llavi es mossega amb les dents, literalment, i per tant tenim el so de F i el so de V, sord i sonor, respectivament. Les alveolars, que es produeixen als alvèols, és a dir, el lloc entre les dents i el paladar, que són la C i la Z. Tenim les postalveolars, que generalment en català et sol parlar de palatals o postalveolars perquè no tenim unes palatals fricatives clares, per tant, ocuparien el lloc entre els alvèols i el paladar i són la X i la G, bàsicament. Les consonants nasals són aquelles que es produeixen quan surt tant aire per la boca com pel nas i per tant són principalment la M, la M, la N i la Ñ. I llavors hi ha els al·lòfons, la nasal labiodental i la nasal velar, que en català no són operatius fonològicament, és a dir, no impliquen una diferència. Sí que hi ha llengües que, per exemple, poden diferenciar entre an i ang, com per exemple l'anglès quan fa els gerundis, quan diu sing, fa servir un so nasal velar. En canvi, el català no, només té oposició entre M, N i ñ, per dir-ho d'alguna manera. La labiodental nasal i la nasal velar no impliquen una oposició fonològica. Passant a la vibrant, tenim la vibrant alveolar, que és la R forta, la R, i tenim la bategant alveolar, que és la R, la R suau, la R fluixa. La diferència és el número de batecs. La R presenta un únic batec, els alveols, mentre que la R presenta més d'un batec, 2, 3 generalment. Parlant de laterals, tenim la L, la L, que en català s'hi ha de sumar que es sol fer, solen parlar de lateral alveolar velaritzada, perquè quan pronunciem la L, a diferència d'altres llengües, implicam una major ressonància a la zona velar, a diferència de, per exemple, el francès, que té la L. Llengües com l'anglès també tenen diferenciació entre la velaritzada i la no velaritzada i solen parlar de L obscura o fosca i L clara. L'altre lateral que tenim en català és la lateral palatal, la ll, i en darrer terme tenim les aproximants, que són la v, d, g, que vendrien a ser les oclusives b de g quan es troben entre vocals que es debiliten. Per exemple, quan dèiem la barca, aquesta B es debilita, quan dèiem la dent, aquesta D es debilita, i quan dèiem agafa, aquesta G es debilita, a diferència de quan dèiem barca, dent i gafa. Si dèiem la barca, la dent, l'agafa, aquestes consonants es veuen debilitades i són més suaus. Històricament, aquest debilitament ha estat la causa que, en el pas del llatí al català, moltes consonants aproximants s'hagin perdut i, del pas del llatí a altres llengües, com el francès, se n'han perdudes encara més, per mor d'aquest debilitament del so. Les altres dues aproximants que ens queden, de vegades han estat anomenades semiconsonants o semivocals, i són el que és la iot i la vau, representades fonèticament per aquesta J i aquesta V doble. La iot i la vau, en català, un exemple de iot és la mateixa paraula iot o la paraula iode,
també la I d'aigua seria, i la vau és, per exemple, cau, aquesta darrera consonant. Gràficament és una U, però funciona com una consonant aproximant i és aquest cau, caure, és aquest element. Dit això, podem fer algunes consideracions sobre la llengua medieval. És necessari dir que l'abundant documentació conservada ens permet assenyalar i datar principals trets lingüístics del català medieval. Però estudiar la llengua en l'eix diacrònic presenta un problema principal i és que no tenim mostres reals de parla. És a dir, per lògica, no tenim enregistraments de com parlaven realment en èpoques passades, és a dir, en època medieval. Per tant, l'únic que conservam són documentació escrita. Tots els processos han estat deduïts a partir de textos escrits. I això presenta un problema. Un altre problema que presenta és que del segle VIII cap endarrere no tenim documentació del català, de les llengües vulgars. Per tant, no podem acabar d'omplir aquests eixos, per tant, s'ha de fer servir un mètode hipotètic o deductiu de com serien les formes prèvies, les formes no documentades, etc. A més, els textos escrits, en general, solen reflectir usos conservadors de la llengua, usos gràfics conservadors de la llengua, també. Per exemple, la conjunció copulativa es sol grafiar com et, com en llatí, malgrat que ja es pronunciava e, o fins i tot i més endavant. O també la terminació de la segona persona del plural, de la cinquena persona, acabada en ts, per molt que probablement ja es pronunciés com a u. A partir d'això, també es detecten vacil·lacions gràfiques que ens donen indici de certes pronunciacions i de certs fenòmens que ja devien abundar i ja devien ser plenament vius en època medieval. Un dels principals trets és que a partir del segle XIII el català s'allunya formalment de l'occità. Aquí veiem un exemple del Pare Nostre, recollit al breviari d'amor de Marfré Armangaut, al segle XIII, i just una traducció anònima del segle després al català, on ja s'hi marquen diferències clares entre les dues llengües. Si fem algunes consideracions sobre la grafia del català medieval, partim de la idea que, com que en català fem servir un sistema alfabètic per escriure, la correspondència ideal ha de ser un so, una grafia. No obstant això, ni històricament ni actualment aquest principi alfabètic es manté, sinó que moltes vegades és violat o no és respectat i succeeix que tenim diverses grafies per referenciar diversos sons o un mateix so. El so de A generalment es grafia amb la lletra A, per exemple, en K o en Pa. El so de E el podem trobar majoritàriament grafiat com a E, per exemple, en aquest cas de faré. Per molt que l'accent sigui posterior, en època medieval no trobam accents gràfics. Però també el podem trobar grafiat amb aquesta forma AI. Per què? Perquè és una forma conservadora d'una pronúncia anterior. Probablement en l'època de Llull, aquesta forma farai ja era pronunciada faré. I això ho tenim documentat a través de vacil·lacions en textos on apareixen i conviuen la forma gràfica amb AI i la forma gràfica amb B. La I tant pot ser grafiada amb I llatina, o amb Y, o fins i tot amb J. Aquests tres mots que tenim escrits són el mateix mot i es pronuncien tots ells amb una I. La O se sol representar com a O, ara que de vegades podria ser representada també com a U. La U generalment es representa amb la grafia U o V baixa. No ens ha d'estranyar veure grafiat una, per exemple, amb V, i llum, en aquest cas, en U. La E es pot representar tant amb B com amb A. I aquesta segona grafia és bastant important perquè ens indica alguns processos, com per exemple el mot és, la tercera persona singular
del verb a ser, grafiat amb E, que ens indica que es pronunciava amb una vocal neutra tònica, així com es pronuncia actualment en bona part del dialecte baleàric. També el cas de bona E, tenim una E representada per una E. La E es solia representar amb la grafia E, per exemple, en rel, i tenim que la O es pot representar normalment amb la O, però també per conservadorisme gràfic es pot veure representada amb AU, que seria un cas d'etimologia, és a dir, cosa o cosa grafiat amb AU per l'ètim causa del llatí. Pel que fa a les consonants, tenim que la sèrie d'oclusives PTK, BDG es pot grafiar P com a P, però també com a B a final de seqüència, a final de mot, talment com en català, cap, cap. La T segueix la mateixa lògica. La K presenta més grafies, pot ser C com a foc o com a casa, pot ser QU com a que, pot ser GA com a pac, en referència a la primera persona del verb pagar, o pot ser CH, que és una grafia molt freqüent en català medieval, és una grafia molt freqüent i també es sol trobar a final de paraula, però també es pot trobar inserida dins la paraula, com per exemple el mot cristià grafiat amb CH. El so de B es sol representar en la grafia B, el so de D en la grafia D, el fonema de GA es pot representar amb la grafia GA o amb la grafia GU, per exemple, goig o pagues, i aquí no faig diferència en les aproximants perquè no té més importància. Els sons nasals, MN, ñ, tenen aquesta representació. L'abreviatura d'aquests accents circunflex és un fet que un lector no es trobarà a partir d'una edició crítica perquè el filòleg que fa l'edició crítica desenvolupa les abreviatures. Però si ens posàssim davant un manuscrit, abunda molt la simplificació o l'abreviatura de les consonants nasals com una línia o un circunflex per sobre de la vocal anterior, com en aquest cas de com i con. I amb això s'ha de dir que entre l'habilitat de l'editor saber quina grafia, si M o N, correspon a aquesta nasal. Pel que fa a la nasal palatal, a la ñ, podem trobar les grafies doble N, que seria la grafia etimològica del llatí, per exemple, del llatí annus, al català any, escrit en dues Ns. També podem trobar la grafia combinada de Y o J més N o de N més Y, que seria l'actual, NH, també per correspondència amb l'occità, que fa servir aquesta grafia per representar aquest so, i també la NN abreviada com a N amb una N a sobre, que seria aquesta altra forma. La lateral, la L, sol representar com a L, i també cal dir que la doble L, és a dir, el que coneixem actualment com a L geminada, se sol trobar representar com a dues L's seguides sense cap marca gràfica més, és a dir, no hi trobarem un punt volat com el trobam ara. La R forta, o la R vibrant, se representa a principi de paraula com a R, entre paraula normalment com a doble R, talment com l'ortografia actual. La R bategant se sol representar com una R sola, tant per exemple a cor o a cara, i no presenta altres grafies normalment. La palatal, la lateral palatal, i això és bastant important, es sol representar a principi de paraula com una sola L. Per molt que vegem escrit mots com llum o lleó escrits amb una sola L, aquesta L ja representava la consonant lateral palatal ll. També, per exemple, entre vocals o a final de paraula es pot trobar representada amb dues L's o amb YL. Tenim aquests casos d'aquella i aquella amb aquestes dues grafies.
La iot es pot representar tant amb la grafia de I com amb la grafia de Y, tenim aquest cas de aitant i aitant en les dues grafies, i la vau es representa generalment amb la U com en cau i seu, o seu, però també poden trobar per conservadorisme la representació de la vau com a TS i TZ. Poden trobar crou representat en TZ o TS, per molt que el valor fonètic d'aquest so ja devia ser la vau. La V, la fricativa labiodental sonora, es pot representar en la grafia V o la grafia U, presenta la mateixa dualitat que el so vocàlic U. V es pot veure representat de dues maneres. La F no és estrany veure-la duplicada a principi de paraula o entre vocals també. Fas, dues Fs es pronuncia talment com fas amb una F. El so de la G té tota aquesta sèrie de grafies i correspon, per exemple, a dejús, imaginava, desitjava o vijares. La fricada, la G, també presenta diversitat de grafies. Goig, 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 boscatge, fan referència a aquest mateix so. La X, el so grafià amb la grafia de X o de xeix, com en mateix, però també pot agafar la forma amb X o YX, mateix. La X la trobam grafiada com a TX, per exemple, en empatxades. La Z pot ser representada amb una S simple o amb una Z, per exemple, aquí, cosa i donzell. I la S presenta més varietat de grafies, ja sigui una S simple, una doble S, C trencada o Z. El primer cas de tots, per molt que sigui una S només fonològica, ens serveix per marcar aquesta grafia de Z com a S, poncella, també grafiat en C trencada, a C en doble S, però també són, per exemple, a principi de paraula en doble S. Són formes que no ens han d'estranyar perquè abundaran en els textos que veurem en aquest curs. Si ja entram dins aspectes concrets del so del català antic, poden dir que dins els aspectes fonològics vocàlics principals tenim que en el continent, a la part oriental, el so de la E tònica evoluciona cap a E. Però en el català de Mallorca i bona part del català de les Illes Balears es segueix conservant aquest so de E com a tònica. Aquest fet es troba documentat en diversos manuscrits i el cas que hem posat anteriorment del verb de la tercera persona singular del verb és, del verb ésser, grafiada amb A, indica molt bé aquesta pronunciació. Aquí, això és un altre fenomen, que en el català oriental tenim també una confusió entre la E i la A fonològiques àtones. Per exemple, caminen. En aquest cas tenim un fragment del Llibre de Meravelles que explica o que il·lustra aquest fenomen. Fèlix fou a la porta de l'església on havia altar de Sant Miquel. Sant Miquel i no Sant Miquel, és a dir, Sant Miquel amb un procés de reducció fonològica que implica que la A perd tonicitat i passa a E. I per tant tenim aquest mot Sant Miquel, grafiat amb E i no amb A, en aquest cas. Hi ha també un tancament condicionat de la O àtona en U. Tancament condicionat vol dir que la O passa a U, generalment quan seguit d'aquesta vocal, és a dir, la síl·laba següent, hi ha una I o una U tòniques o pretòniques. Això és un fenomen que segueix passant i passa en bona part del mallorquí. De fet, la paraula que acabo de dir, mallorquí, és un exemple de tancament condicionat. Hi ha zones que no el fan, que diuen mallorquí. En aquesta època tenim aquest tancament condicionat. Per exemple, contricció a vos oblic o és tan gran que engit mant sospir. I no sospir, no, i tampoc oblic. Hi ha una extensió de la monoftongació del grup
act llatí en ell, que llavors passa a e. El procés complet és un pas del grup act al grup ait en llatí vulgar, que després passaria a eit, eit i e, finalment, en català. A diferència d'altres llengües que no presenten aquest procés. Per exemple, l'occità, del grup de la paraula facto, del llatí, faig. Per tant, no presenta aquest tancament condicionat que s'anomena. Altres llengües, com el portuguès, presenten el tancament condicionat, per exemple, feito, del mateix llatí facto, però no afecta la iot, no afectarà la consonant posterior, com en occità, que fa faig, o en castellà, que fa hecho. En català trobam fet, que és un tancament d'aquesta vocal tònica A, però no afecta la consonant següent, que es manté com a T, en aquest cas. Poden trobar grafies com fais, fights, en textos de Llull, però probablement són grafies que volen mantenir una forma prèvia i que no són representatives de així com ja es devia pronunciar. Probablement es pronunciava fates o fets. I això també presenta casos de vacil·lació en els texts. Seguint aquest procés, trobam l'extensió de la monofongació de ai del llatí vulgar en ei, ei, i llavors en e, com per exemple de molinario, moliner, occità manté com a molinaire, el portuguès moleiro, etc. En aquests exemples veiem uns usos de grafia conservadora per aquest tret. I ja més no ho faré. E vos, eternitat, si us plau. Que, dins la mateixa estrofa de Medicina de Pecat, conviu en la forma que faré, que so, que us dany per dret. És a dir, que molt probablement ja hi havia aquesta pronunciació de e i no de ai ni ei. Trobam una dissimulació del grup ou en ou, generalment que prové de, per exemple, el cas de cruque, crou, creu, voque, que després farà voce, vots, fa vou, vou. En occità es manté crots, vots, mentre que en català evoluciona cap a u. Generalment en Llull trobam les formes en ou. Amb aquesta fatus es deu lloable o manifestable i nomenable en la vou. Són, senyer, ennobleïts tots els arbres d'on són fetes totes les crous, qui representen la figura de la Santa Creu Preciosa. Hi ha una vocalització sistemàtica de l'exigència verbal TS de la segona persona del plural, és a dir, l'evolució de anats cap a anau, per molt que moltes de les grafies conservin la forma anat. També trobam una vocalització en vau de la D final procedent de D, C, ci i ti intervocàliques del llatí vulgar com en pede, peu o en patse, pau, que en canvi en occità es mantenen com a p o pats. Tenim aquests dos exemples on es veu la paraula pau i la paraula peu. Per tal que busca l'amador de pau, de caritat, de benevolença, i aquí tenim cosa era entrar en paradís amb un ull i amb un peu que en infern amb dos ulls i amb dos peus. Hi ha un ensordiment sistemàtic a partir del segle XIII de les consonants sonores en posició final absoluta, és a dir, aquest procés que passa en català, que les consonants sonores oclusives i fricatives a final de mot s'ensordeixen, que no passa en altres llengües. Per exemple, el castellà manté la sonoritat a final de paraula, per això diuen Madrid, mentre que nosaltres no mantenim aquesta sonoritat i diem Madrid, amb una consonant sorda. Grafies que mostren aquest fenomen. El foc, car és cald, difusiu, és moll. I d'enveja són tan amic que de vos són paubre mendic. I, per exemple, en aquest darrer fragment, acord de l'hiver fon pres. Tenim aquestes grafies. Acord, cald, amic, mendic. És a dir, que ja hi ha un procés d'ensordiment d'aquestes consonants. Hi ha també una desafricació de
C procedent de C, ci i ci no intervocàliques, és a dir, el procés que en llatí els grups C, ci i ti passen a ser una africada, C en català ja perd l'africació i passa a ser. Per exemple, de cel passa a cel. Sobre això, és interessant la consideració de Batlle i Ravella, que diuen que quan una consonant dental o velar precedia una iot, els parlants tendien a aproximar el punt d'articulació d'ambdós elements, amb la qual cosa el punt d'articulació de les dentals davant iot s'anà endarrerint progressivament i el de les velars s'avança. Així es documenten les grafies zebus amb la introducció de la zeta grega en lloc de diebus, otze en lloc de odie, zabolus en lloc de diabolos. I en la Romània occidental es documenta la tendència a passar de l'articulació palatal d'alveolar de l'articulació palatal a alveolar, que provoca vacil·lacions gràfiques com tercia, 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 amb CI, TI o SI, perquè es confonien els sons d'aquests grups de consonants, o marsalis, martialis, per el mateix motiu, perquè es confonien en C aquests grups de consonants. Posteriorment, a bona part de la Romània occidental, els resultats dels grups TJ, KJ, KE i KI acaben confluint. Al final, C, Z i G esdevenen C, Z i G a bona part de la Romània. I per exemplificar-ho, posen l'exemple de caelum, en llatí clàssic, caelo, en llatí vulgar, que acabarà donant cello en italià, cer en romanès, cielo, cielo en castellà, ciel en francès, cel en català o seu en portuguès. És a dir, no es manté en segons quina es manté a la Romània oriental aquesta assimilació de les consonants inicials, de celo, cello, cer, mentre que es perd la assimilació a la Romània occidental i passa a S, i en el cas del castellà que passa també a C. Un altre cas és, per exemple, l'oposició entre cementum, que passa a cement, i cementum, que passa a ciment amb una fase prèvia de ciment. Sobre la L llatina inicial, en català es produeix un procés de palatalització. Per molt que la grafia sigui amb una L simple, es passa a pronunciar lla. I per tant hem de llegir lloats, vells, lluna, parlant de la inicial. Lluna, lloats. També hi ha una propagació de la iodització d'oest a est dels grups LJ, PL, CL i GAL vulgars del llatí vulgar, és a dir, l'oposició entre paia, pronunciat amb iodització, i pell, pronunciat sense iodització. Veiem grafies que indiquen aquest procés. La descober amb vista corporal busca o lleganya en ull. El salvador del món nasc en l'estable i en la paia que les bèsties menjaven. Oposat a la grafia, per exemple, de cambra, el llit, de vestidures, i capell, de goig, i de plaer, i d'alegre. Capell, ull, paia. Ja hi ha una iodització tal com la tenim en mallorquí actualment, per exemple. Aparició encara esporàdica d'una consonant apentètica en els grups de nasal més líquida, és a dir, de seminare, semnar, que farà sembrar, o de valere, valre, que farà valdre, o de dieveneris, divendres, que farà divendres. S'ha de dir que en mallorquí, en el cas dels substantius, encara es conserva aquest fenomen, aquesta etapa més antiga, és a dir, deim divendres, deim tenres, però generalment s'afegeix aquesta consonant apentètica. Ara bé, els textos que veiem, o la forma més abundant en els textos de Llull, són aquesta forma intermèdia sense la consonant apentètica. Per tant, de tot quan Déu vol refer, i carpús que en Pere no ha desamat en lo dissabte, so que ha amat en lo divendres.
Una altra és la caiguda sistemàtica de la N final, és a dir, de pan, pa, de can, ca, que és general en català i que sabem que es produeix perquè es conserva la N en els derivats, és a dir, no facis penitència en llit, qui sia bla, ben guarnit. Hi ha algunes excepcions d'adverbials, com ben, per exemple. Senyor, sots bo, en bonea, sí? Aquí veiem com de bo, bonea, quan reapareix aquesta N etimològica. Hi ha una assimilació també dels grups finals en RS, és a dir, de dolors, o de cors, cos. I alguns aspectes morfològics que afecten a la morfologia en relació a la sintaxi tenim la pervivència de formes nominals derivades del nominatiu llatí, deus, senyor, res, al costat de les d'acusatiu, Déu, senyor, re. En les llengües que integren la Romània occidental, és a dir, el català, el francès, l'espanyol, el portuguès, l'occità, generalment els mots prenen la forma acusativa del llatí. I per tant ens trobam, per exemple, com el mot rosa, que ve del llatí rosa, agafa la forma acusativa. Rosam, que implica una caiguda de la M i per tant dona rosa en català, rosas de plural, que dona roses en català. Fem el plural afegint la S. En canvi, les llengües orientals, de la Romània oriental, com l'italià, fan aquest plural, l'agafen del nominatiu del llatí. I per això, del mateix mot, rosa, faran el plural per un canvi de vocal i no per l'afegitó d'una S. Així, l'italià agafa la forma de rosa, rosae, i per tant, el plural que generarà serà un singular rosa i un plural rose, amb un tancament, amb una evolució de rosae, rosai, rosei, rose. I això té les seves implicacions. Sí, perquè hi ha mots que encara en aquesta època conserven una forma nominativa en lloc de la forma acusativa, que serà la que acabarà triomfant. Per exemple, aquest deus, oposat a Déu, per molt que ja hi hagi una vacil·lació, en la qual vol Deus que s'allon, o en membrar de Déu sa bontat. I també aquesta forma de senyor, en lloc de senyor. L'article, generalment, en l'escriptura predomina l'article derivat d'ille, és a dir, el que coneixem com a article literari, en la forma lo, la, los, les, i la forma asilàbica L, per molt que popularment, o de viva boca, fos usada la forma derivada d'ipse, com demostra la toponímia i alguns casos documentals i la pervivència de l'article derivat d'ipse en el Baleàric i en zones concretes de la Catalunya continental. Aquests són exemples d'ús de l'article i no té més suc. L'article sí que la forma sil·làbica tant pot aparèixer quan es troba l'article masculí singular o femení seguit de vocal com precedit per vocal. És a dir, és freqüent trobar la forma asil·làbica confegida, diguéssim, a la vocal anterior. Pel que fa a morfologia verbal, destacam que el paradigma del present indicatiu generalment és aquest i, per tant, ens dona formes com pensa, profitam, clamem, avets, podets, pensem, segueixen, pens, etc. És una forma que s'assembla bastant al paradigma del mallorquí. També el paradigma del present de subjuntiu generalment segueix aquestes terminacions i ens dona formes com pen, és a dir, que pens, que aprofitem, que clamem, que vollem, que considerets, que pensets, que dormíem. El futur i el condicional es formen a partir de l'infinitiu més el verb habere, llatí. Per tant, trobam formes com solre, faré, però també trobam formes en què els clítics et situen entre l'infinitiu i el verb haver. Per tant, no és estrany i no ens ha d'estranyar trobar formes com dar-vos-è en lloc de us daré o vos daré, o soltar-los-vos-è en lloc de vos, los
soltaré, per exemple. Per què? Perquè el clític té aquesta posició preferent postverbal, darrere el verb, i, en aquest cas, aferrada, diguéssim, a l'infinitiu. Per tant, es situa entre l'infinitiu i el verb haver, que és la manera que tenim de formar aquest futur. A més, en aquest cas, podem veure clarament la conservació gràfica de la H. Per tant, hi havia aquesta consciència de que venia del verb haver, aquesta perífrasi que acabarà donant el futur analític daré, soltaré, solré, faré. Pel que fa al paradigma de perfet, molt breument, el que opera en aquesta època és el que tenim indicat amb el color blau més fosc, que és ast, am, ets, aren, com canté, cantast, cantar, cantam, cantets, cantaren de la primera conjugació. Aquí en tenim un exemple. Jo son estat home fort, mundà i pecador, i consideré que vengués en aquest boscatge plorar mos pecats, fer penitència. Alguns aspectes alguns aspectes de lèxic que podríem considerar generals del català medieval és, per exemple, la conservació de l'adverbi d'afirmació hoc fins al segle XV, a diferència de l'actual, sí. La preferència pels mots d'ètim galdo-romànic, per exemple, sadollà, punir, frare, etc., en lloc dels mots hispano-romànics, com fartar, castigar, germà, etc., la introducció de llatinismes i, per tant, cultismes, odor, flum, ponderós, soró, etc., i la formació de neologismes catalans, és a dir, de base catalana, com graner, contemplança, draturer, mestria, etc. També hi podem detectar la influència d'altres llengües, com per exemple els occitanismes, baula, baudor, bordell, canonja, jornada, randa, encant, els gal·licismes, arnès, pavelló, estendard, fletxa, dart, palafrè, dansar, entremès, vianda. Aragonesismes com mentira, atalbar, manifesser, coixo, sego, cosa, fondo, corder, faradatxo, musegüello, cuquello, etc. Arabismes, que no són arabismes de substrat, sinó que són arabismes d'extrat, és a dir, de relació coetània, diguéssim, amb la llengua àrab, com atzà, domàs, aladroc, àlgebra, rajola, o hel·lenismes, també en el mateix cas, no de substrat, sinó d'extrat, galera, nòlit, palangre, xàcria, etc. Normalment els hel·lenismes van lligats a mots nàutics i és per les relacions marineres que s'establien entre Catalunya i Grècia. El que hem de considerar també, com encertadament va dir Rubió, és que davant de cada test lul·lià ens hem de demanar, per tant, a quin graó pertany la transmissió i no hem d'acceptar a cegues com a lul·lianes l'ortografia, la flexió verbal i la forma de certs mots que en molt de casos presenten els manuscrits. Aquesta citació fa referència a que moltes vegades la llengua que veiem reflectida a través dels textos no deu ser la pròpia llengua de Llull, sinó la llengua dels copistes en l'època que varen copiar aquell text. I això és un cas que s'ha de tenir en compte abans de fer algunes afirmacions. No ens podem basar en només una documentació per fer afirmacions lingüístiques perquè moltes vegades poden reflectir preferències exclusives d'un autor o formes que són d'autores del copista i no de l'autor de l'obra. Pel que fa a característiques més concretes de la llengua de Ramon Llull o del seu estil, ens poden centrar en aspectes sintàctics i Sanchis Guarner fa aquesta consideració sobre la sintaxi o l'estilística de Ramon Llull. S'ha convertit ja en un lloc comú assenyalar la maduresa expressiva de la prosa lul·liana enfront de l'agut primitivisme dels altres textos contemporanis. S'ha parlat d'una llengua perfecta de construcció on la sintaxi té la plenitud més rotunda i l'encadenament lògic més acabat, i de la sòlida arquitectura sintàctica amb què ha estat vestit el llenguatge lul·lià. A què ens referim, però, generalment, quan parlam d'aquesta vestida o d'aquesta estructura perfecta del llenguatge lul·lià? Per una banda, podem destacar
trets de sintaxi culta o sintaxi llatinitzant, com és, per exemple, la construcció de verbs en dos acusatius, per exemple, havia dos fills, i a l'un el feu ensenyar gramàtica, o l'ús de datiu explícitament llatins. La misericòrdia de Déu no li podia perdonar, ni perdonar no li devia, en lloc de no la podia perdonar i no la devia. Cridava a sa mare que li vengués a ajudar i no que la vengués o que el vengués a ajudar. Altres casos és, per exemple, la preposició a emprada com a o ap llatines, és a dir, amb el sentit de amb. Els llunyen a vicis, o en lloc de els llunyen amb vicis, o no us lleixets vèncer els senys corporals i no amb els senys corporals. També tenim un calc de la construcció de cum en subjuntiu, és a dir, quan jo sia pobre, pecador, que és un calc d'una construcció de la construcció de cum històric del llatí, diguéssim. Hi ha també una gran abundància de l'ús d'oracions de relatiu a la prosa lul·liana i desitjar haver fills, els quals fossin servents de Déu, a qui ell pogués deixar els béns temporals que tenia. Hi ha encadenaments successius d'oracions de relatiu. I també hi trobam oracions de relatiu amb un valor de finalitat. Anar a un sabater que li calçàs unes sabates. És a dir, anar a un sabater perquè li calçàs unes sabates. També hi ha altres recursos estilístics llatins que no ens hi deturarem, però són, per exemple, les construccions paral·leles, l'ús de la prosa rimada, és a dir, de l'ús d'estructures recurrents dins la prosa per crear un text melòdic i que presenti rimes internes, també l'amplificació, és a dir, l'enumeració, la successiva llista de mots, paraules, etc., que era molt freqüent en la prosa llatina, i també l'oposició de contraris. Per una altra banda, tenim el que s'ha anomenat sintaxi popularitzant o sintaxi popular. Sanchis Guarner considera que amb molt d'encert s'ha fet notar com, al costat de la seva frase culta, llatinitzant i rebuscada, Ramon Llull sap expressar formes típiques del llenguatge afectiu i parlat. Els principals trets d'aquest llenguatge afectiu i parlat són els anacoluts, com per exemple aquell rei per una mentida que dix a l'emperador, li toca l'emperador, son regne, és a dir, la no concordança entre una forma verbal i el seu subjecte, per tant, una manca de coherència. També hi ha la para-hipotaxi, és a dir, la coordinació d'una oració principal a una subordinada, per donar un precedent, mitjançant un adverbi o una conjunció, com per exemple, com los tres reis viren nostra dona Santa Maria, doncs davallaren de llurs cavalls. Que això se considera que són estructures sintàctiques que eren pròpies de la col·loquialitat o de l'ús oral de la llengua catalana. També altres trets que es poden marcar o destacar dins l'expressió sintàctica o dins l'expressió lingüística de Llull són el seu afany de precisió. Com també indica Sanchis Guarner, tota la llengua de Ramon Llull transpira un afany de precisió que l'obliga a repetir idees i mots i a multiplicar referències gramaticals. És a dir, Llull sol incidir molt en allò que diu, sol fer ús de moltes repeticions i sol esplaiar molt les seves explicacions. També hi ha una exuberància verbal, s'ha anomenat així l'ús de perífrasis i de reiteracions verbals. Pel que fa al lèxic, Moll, citat dins Sanchis Guarner, destaca aquestes característiques lèxiques. Per una banda, un percentatge elevat de mots populars hereditaris del català, un 20%, que també és un percentatge força elevat, de mots derivats propis del català, un 18% de llatinismes, un 7% de mots que només usa Ramon Llull, un 1% de citanismes i un 2% d'onomàstica, que siguin noms bíblics, geogràfics, de persona, etc. Quan parlam de mots populars, ens referim a mots que pertanyen al patrimoni de la llengua catalana i que, per tant, segueixen l'evolució lògica del llatí vulgar cap al català. Els mots derivats dins el català són els mots consolidats formats a partir de mots patrimonials que ja devien ser en ús en època de Llull. És a dir, que no és que fossin neologismes inventats per Llull. Per tant, aquesta categoria s'oposa als mots usats només per Llull. És a dir, neologismes que Llull forma a partir de mots catalans.
o llatins. Sobre aquest aspecte, segurament els ponents de les altres sessions hi faran incís en cada obra perquè Llull és una mena de màquina generadora de lèxic. És a dir, el seu afany filosòfic, a través de l'Ars, per exemple, l'obliga a generar nous termes que no havien estat usats en llengües vulgars. I, per tant, té un pes bastant important dins el que és la creació de neologismes en època medieval. Per altra banda, també hi trobam occitanismes per aquest llegat que hi ha de literatura culta venguent de la part occitana i catalana i també, com moltes obres, hi ha ús de mots derivats de l'onomàstica. Aquestes són les referències principals que he usat en aquesta exposició i també són obres essencials per fer una aproximació a la llengua medieval, per una banda, i també més concretament a la llengua de Ramon Llull. Per tant, si voleu indagar més, molt encertadament, els autors d'aquesta selecció bibliogràfica, que n'hi ha molts més que m'he deixat i per qüestions d'espai i temps no els he inclòs dins d'aquesta presentació, però aquests autors són clau per entendre el desenvolupament, diguéssim, de la llengua catalana, ja no només en època medieval, sinó de com s'afeissona, que es sol dir, en època medieval i com evoluciona cap al que tenim ara. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que ens vegem en les pròximes sessions que preveu aquest curs. I bé, i ara hauré de fer allò estrany, que és que he acabat de parlar jo i hauré de continuar parlant jo com si fos l'altra persona, és a dir, ara ja no som en Pere que parla de llengua, sinó que ara som en Pere que parla com a tècnic de la càtedra Ramon Llull. I bé, si teniu els assistents cap dubte, cap suggeriment o cap qüestió, ara és el moment que si la voleu escriure tant pel xat o si voleu obrir el micròfon i fer-la directament, la sala és vostra. I si no en teniu cap, no passa res. Deu voler dir que hem resolt tots els termes correctament. I bé, us agraeixo l'assistència i l'interès per aquest curs que organitza la Càtedra Ramon Llull i, com us he dit, a través de la informació de la pàgina web podeu estar al dia de les pròximes sessions. Ràpidament només diré que dia 25 de novembre hi ha la sessió de Josep Enric Rubio, que parlarà sobre el llibre de contemplació en Déu, que és un dijous també, a les 6, i també es farà en línia a través de Zoom. Si us heu inscrit a través del formulari i us heu inscrit a una sessió a part d'aquesta, és a dir, a les altres sessions, rebreu l'enllaç corresponent. Per tant, moltes gràcies per la vostra assistència i moltes gràcies, Josep Ramon, per la vostra intervenció i fins una altra. Molt bé. Salut a tothom. Gràcies. Vagi bé. Gràcies.